Doncs eh, ara comencem la segona part de, de, de la sessió i ara el que farem ara únicament és que ens centrarem en el mòdul de notificacions electròniques. I aleshores farem igual que abans, primer tindrem la sessió una mica més de vessant jurídica, que és la que ens explicarà la RUT, i després ja passarem a la part de l'eina com a tal, que és la que farem entre el francès i jo mateixa. D'acord? Vinga, doncs som -hi. Uh, comencem una mica amb quatre reflexions sobre la llei de procediment administratiu i la notificació electrònica. Bueno, ja sabeu que és un dels, de la, dels impactes més importants. No? Fins ara notificàvem en paper tots, de la manera més simple, fèiem la impressió del document, el signàvem, certificat, avís de recepció, rebíem... Ara s'han afegit una sèrie d'elements que són elements electrònics, 100% electrònics, a la tramitació i a més a més s'ha afegit la nova modalitat que no és tan nova perquè ja existia a la llei 11-2007 que és la notificació electrònica i conviu en notificació electrònica i el que la llei li diu notificació en paper amb un... i podria ser que convisquessin en un únic expedient administratiu. És a dir, hi ha un element electrònic molt important a totes les notificacions i a més a més és possible que una notificació en paper inicialment pugui esdevenir finalment notificació electrònica sempre que el ciutadà, òbviament, ho triï notificació i comunicació també cal, cal diferenciar la llei 2011-2007 establir aquesta diferència entre el que era una comunicació electrònica, també ho continua a fer la nostra Llei 26 que encara eh, arrossega aquesta, aquest concepte entre la notificació electrònica i la comunicació electrònica. La llei eh, 39 no fa aquesta distinció i diu que s'han de notificar tots aquells actes administratius, tots aquests documents, que afectin a drets i a interessos afectats pels interessats en un procediment administratiu. Per tant, la comunicació electrònica, en bona part, ens quedarà eh, adscrita a les comunicacions entre administracions públiques. Ara, a continuació, ho, ho parlarem. Per tant, parlem de notificació a les persones interessades en un procediment eh, en els quals el, aquest acte que s'ha de comunicar, que s'ha de traslladar, afecti els seus drets, interessos, en el procediment administratiu. El termini per cursar la notificació doncs, no ha variat com fins ara, 10 dies des de que s'ha dictat l'acte per a tramitar aquesta notificació, per cursar aquesta notificació. Tenim 10 dies màxim. Què ha de contenir una notificació? Doncs ha de, ha de contenir el text íntegre del document, del, del contingut, a indicar si posa o no fi a la via administrativa, els recursos en via judicial o administrativa que es caiguin i l'òrgan davant del qual s'han de presentar aquests recursos. Quant té efectes la notificació? a part de que quan es practica la notificació específicament, electrònicament o amb, amb l'avís de recepció en paper, té efectes eh, si es comunica el text íntegre o a l'interessat, com fins ara, fa alguna activitat que presumeix a l'administració que coneix el contingut de la, de, de, de la notificació. És el cas aquest típic del que no ens ha arribat a l'avís de recepció i està fent el recurs, evidentment, eh, s'entén notificat. Per a la pràctica eh, de la notificació, la llei estableix una sèrie de condicions generals, que serien les condicions generals, i ja hem dit, per a la pràctica de la notificació en paper o l'electrònica. Diu la llei que l'administració ha de tramitar preferentment per mitjans electrònics la notificació, a excepció que eh, siguin els col·lectius de l'article 14.2 i altres col·lectius obligats per reglament, on eh, s'estableixi l'obligatorietat de ser notificat electrònicament. Per tant, preferència en el canal electrònic, en totes les tramitacions, obligatorietat en els subjectes obligats de, de l'article 14. Quan serà vàlida una, una notificació electrònica? Serà vàlida quan hi hagi constància en l'expedient de la tramesa o la posada a disposició de l'accés o de la recepció de la data i de l'hora del contingut íntegre, així com de la identitat d'emissor i de receptor. Sempre a les sol·licituds, quan iniciem el tràmit a instància de part, les sol·licituds hauran de reflectir la tria de canal per part del ciutadà que pugui triar, evidentment, ja ho hem dit, a excepció del que no pot triar perquè està obligat, quan fem una sol·licitud, quan plantegem un tràmit de sol·licitud, en el tràmit, en el formulari o la sol·licitud, haurem de deixar un espai perquè el ciutadà triï quin és el canal pel qual vol ser notificat. I triarà de manera exclusiva el mitjà electrònic o bé al domicili postal on vol ser notificat físicament. En tots dos casos, electrònic o paper, s'haurà de generar un avís perquè s'ha posat a disposició aquella eh, notificació. Per tant, posada a disposició de l'acte administratiu i avís d'aquesta posada a disposició en el dispositiu que hagi triat el ciutadà en la seva sol·licitud on vol rebre aquest avís, un telèfon, un correu electrònic. Per tant, són dos elements comuns eh, i generals per a la pràctica d'una notificació. Per una banda, els de validesa, i per altra banda, posar a disposició i avís com a condicions generals per a practicar una notificació. Quan es notifiqui per diferents vies, diu la llei, s'ha notificat en paper, però el ciutadà ha accedit, ha dit que vol fer un canvi de canal, tot i que havia triat inicialment a la sol·licitud un canal presencial, doncs vull continuar pel canal electrònic, ho manifesta a l'hora d'accedir i en aquest cas la primera de les dues notificacions hauria de ser la vàlida, és la vàlida. Eh? Per tant, agafarem entre la notificació electrònica, quan ens arribi l'avís de recepció de la notificació en paper, mirarem quina ha estat la primera i la primera serà la data de la pràctica de la notificació. Pel que fa a la pràctica, en paper. Ja ho hem dit, el ciutadà pot triar al canal presencial o al paper per rebre les seves comunicacions o les seves notificacions. Té la possibilitat sempre, i en tot cas, de canviar en qualsevol moment del procediment. Puc haver triat a la sol·licitud, però resulta que m'ho han posat a disposició, he accedit, he vist que és un acte favorable i que el que m'interessa és rebre quan abans millor aquesta informació i en aquest moment puc triar que la resta del procediment se'm notifiqui amb, amb electrònic. Per tant, possibilitat sempre oberta del ciutadà canviar al canal de comunicació. Avís en el dispositiu electrònic. També obligatori, diu la llei si és possible, bueno, la llei diu algo així com que no afecta la validesa. De, de, la, el no realitzar aquest avís no afecta la validesa de la notificació. Per tant, sempre que puguem recabar aquesta, aquesta informació sobre el mitjà electrònic o dispositiu electrònic on vol ser avisat, eh, haurem, de, eh, haurem de realitzar aquest avís. Si no en disposem, no afectaria la validesa de la notificació. I, com hem dit, si accedeix a la seva electrònica i a la posada a disposició d'una notificació, se li haurà d'oferir aquest canvi de canal per a les properes notificacions o per la notificació en curs, que és el que estem plantejant. Per a la pràctica de la notificació electrònica, a l'administració de la Generalitat, i ara és un, és un tema que és molt important perquè se n'està parlant molt, sobretot amb les empreses i, i associacions i fundacions. Sabeu que l'Estat notifica a través de l'adreça única habilitada. La llei permet que les administracions públiques puguem triar la nostra forma de notificar i ens deixa triar entre la compareixença en seu electrònica o entre l'adreça única habilitada. Aquesta adreça única de l'habilitada és una adreça que ara mateix té l'Estat, és l'única que ha generat aquesta adreça. Segurament seria possible que qualsevol administració pogués generar aquesta adreça única habilitada amb un registre, però ara per ara només existeix un registre d'adreces úniques habilitades, que jo conegui, que és el que té el Ministeri d'administracions públiques. Uh, què ha fet el Ministeri? Ha fet un registre, ha donat a totes les empreses i ara a totes les associacions i fundacions, persones jurídiques en general, els hi ha donat una adreça on inequívocament els hi diu que aquí serà l'adreça la, on se li dipositarà i se li donarà per notificat a l'acte administratiu. Nosaltres no tenim aquesta adreça única habilitada i l'administració de la Generalitat està notificant per compareixença en seu electrònica. Nosaltres dipositem la nostra notificació en una seu electrònica, a l'enòtom, a través d'enòtom, de ara veurem com funciona, i és el ciutadà qui compareix en aquesta seu electrònica i se li dona per notificat. I que sapigueu que existeixen aquestes dues formes de notificar i que la Generalitat únicament està fent ús, està posant en marxa aquesta adreça únicabilitat i aquesta compareixença en seu. D'aquí un temps, en el futur, segurament ens haurem de plantejar com com també ens adherim amb aquest registre, si és necessari, i, bueno, però en tot cas que sapigueu que si alguna empresa diu jo tinc la meva adreça única habilitada, l'administració no li podrà realitzar la notificació amb aquesta adreça única habilitada. Si ve l'adreça única habilitada, li podrà servir per avisar-lo, és a dir, podrem generar l'avís a la seva adreça única habilitada i haurà de compareixer a la nostra seu electrònica. És un tema que està sortint molt i les empreses evidentment volen tenir un únic lloc on anar a buscar les seves notificacions i no 40.000 seus electròniques, òbviament. Però encara estem en, en vies de resoldre. Uh, la notificació electrònica es donarà pr practicada quan hi accedeixi el ciutadà, el seu contingut. No només ha d'accedir a la seu, sinó que ha d'accedir al contingut per ser notificat. I es donarà per rebutjada quan després de 10 dies d'haver-se posat a disposició uh, no hagi accedit. Per tant, el rebuig, i aquest és un tema molt, molt criticat i per la doctrina, sobretot, i s'està demanant sobretot doncs, una mica més de garantia, per desconeixement està rebutjant la notificació. No? És una figura bastant, bastant, amb bastant d'impacte. No? Uh, però de moment la llei diu que si tu no has comparegut en 10 dies està rebutjant la teva notificació. I en tot cas se'n tindrà notificada amb la posada a disposició i es podrà continuar el procediment administratiu 10 dies després d'haver-se posat a disposició, com hem dit. Una mica la foto d'aquesta de, de, forma de notificar, d'aquestes dues formes de notificar. Tenim la notificació en paper, tenim aquest acte administratiu eh, que l'hem posat a disposició a la seu electrònica, sigui al final el tipus de notificació que hagi triat el ciutadà, sigui quina sigui, es posarà a disposició. Aquesta posada a disposició, veieu que dispara l'avís a la persona física que ha triat el paper o a la persona jurídica que és obligat a la tramitació electrònica, en el cas de la persona física que ha triat el paper, doncs el senyor de Correus anirà amb la seva carta, l'imprimirem, anirà amb la seva carta i eh, li, li bueno, la portarà a la seva domicili postal que hagi triat a la sol·licitud. Aquesta persona obrirà la, la seva notificació, es donarà per notificat en aquell moment, però és possible que hagi rebut aquest avís a posar a disposició i vulgui accedir a la notificació electrònica. Presumim que li arribarà abans a l'avís de disposició, de posar a disposició que no pas la carta. Per tant, es podria produir que accedís a la notificació i se li pogués donar per eh, notificat. Eh, tot això passa perquè hi hagi una tria conscient del ciutadà quan està accedint a aquest canvi de canal. Si jo he triat un canal, quan accedeixo per poder ser notificat, hauré de dir que estic canviant el canal i que vull continuar amb la tramitació electrònica. Eh, en tot cas, també, els documents de notificació estem proposant doncs, una sèrie de, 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 inform, de punts informatius on se li comunica igualment que la té posada a disposició perquè potser no teníem aquest avís a disposició i potser sí que ens interessa dir-li al ciutadà com l'informo a través de la carta i a la carta li direm que sàpiga que se li ha posat a disposició i que pot accedir a la seva electrònica per eh, visualitzar o per veure aquesta notificació. Eh, uh, en el cas de que accedeixi, ja hem dit, si uh, ha, accedit posteriorment a haver rebut el, aquesta carta en el seu domicili, doncs es notificarà en paper i la data de notificació de pràctica serà la del paper. En el cas de les persones obligades, doncs tenim aquesta notificació que la dispararà en Otum o a la plataforma que, que tingui qualsevol administració, amb aquest avís eh, uh, de posar a disposició igualment, en el cas de que accedeixi, com hem dit, es donarà per practicada i en el cas de que no accedeixin 10 dies, es donarà per rebutjada. I aquí seria una mica un altre esquema de les fases de la notificació electrònica, o també la del paper, no? de la part electrònica de la notificació en paper. No? Ja ho hem dit, en òtum, la posem a disposició a través de òtum, en òtum dispara aquests avisos, la notificació en paper es podia practicar si no accedeix, i si accedeix doncs es podia practicar, però la primera en tot cas seria vàlida, la vàlida. I la notificació en paper, com amb electrònic, com he dit. Practicada si accedeix, si no accedeix, rebutjada. Uh, un apunt sobre les comunicacions o les notificacions en, la, en els ens locals. Sabem que hi ha persones interessades que són ens locals o altres administracions públiques. D'entrada, nosaltres estem notificant a través d'ACAT. Eh? No estem notificant a través de sinó que l'eina eh, ara per ara és d'ACAT en els nostres procediments. Si tenim un procediment de subvenció, la notificació es passa a través de Uh, la llei 40, molt important, i ja estableix que totes les relacions interadministratives s'hauran de fer pels canals electrònics. Per tant, el canal electrònic per comunicar-nos amb la resta d'administracions catalanes seria EACAT. Hi ha altres plataformes de comunicació ara per ara, estatals i també les nostres internes a l'Evalisa. Cada procediment s'haurà de configurar amb la seva eina o amb la seva plataforma adient, segons el subjecte interessat en el procediment. Fer-vos una petita pincellada del que és l'esborrany que estem preparant sobre la instrucció de notificacions electròniques, una mica amb el mateix esquema que havíem vist de, la de la instrucció de còpia autèntica. Una mica l'objecte de la instrucció seria pues, determinar els mitjans electrònics per a la pràctica de la notificació, però concretament regulem la notificació electrònica i la regulació de com aquella eina de notificació corporativa per a l'administració per als òrgans de l'administració de la Generalitat. Uh, L'altre punt seria aquest tractament de la preferència. Qui pot preferir o què pot triar, qui pot triar canal de comunicació i qui està obligat a aquest canal de comunicació electrònic. Les condicions generals de la pràctica d'una notificació, com hem dit, quan serà vàlida una notificació electrònica i quins altres requisits eh, de validesa o, de, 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 o quins altres evidències hem de guardar en l'expedient, com l'evidència de posar a disposició eh, en el cas de les notificacions en paper, Eh, també determinem quins són els elements comuns per a aquesta pràctica de notificació electrònica o paper. Eh, S'explica aquest procediment que acabo d'explicar d'una manera bastant més detallada eh, sobre la pràctica de notificació en paper, també sobre la pràctica de la notificació electrònica més extensament i, per últim, la gestió documental de les notificacions, els documents resultants d'aquest procediment o d'aquest procés de, de tramitació d'una notificació, com s'han de guardar, qui és una mica amb el mateix paral·lelisme que la instrucció de còpia autèntica, qui s'ha de guardar el document, com s'ha de guardar aquest document, quines dades, quines metadades, etc. I aquesta seria una mica, fins ara, l'explicació més teòrica. al final. final. Sí. sí, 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 sí eh, Bé, bueno, doncs uh, entrem en el que és l'eina tecnològica del mòdul de digitalització, del mòdul de còpia de notificacions. ui, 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 ja, jo ja estic fatal, eh? No m'ha donat temps de fer el cafè i que és el que té. <laughs> Bé, bueno, notificacions electròniques. Vinga. el mòdul que tenim de notificacions electròniques és un mòdul que serveix tant per notificar a ciutadans com per notificar a empreses. Això per començar. Quin mòdul o a què respon aquest mòdul? La Ruta ens està explicant eh, quins són els sistemes de notificació. Els sistemes de notificació que tenim a la Generalitat de Catalunya és el de per compareixença en seu electrònica i, per tant, dona resposta no, a aquesta forma de notificació que tenim dins de la Generalitat. Fins ara segur que coneixeu molts de vosaltres no les notificacions electròniques o les heu fet servir fins ara estàvem en un entorn en el que com més controlat sempre requeria aquesta prèvia autorització de l'interessat i ara estem en un moment diferent no és un moment diferent en què aquesta normativa ens ha canviat i per tant eh, ja tenim uns col·lectius aquests col·lectius que li diem que són obligats que es comunicaran de forma obligatòria a nosaltres eh, de forma electrònica i per tant com no, la notificació també serà electrònica. Eh? Ja, per tant, aquest col·lectiu serà usuari, de, necessitarem per aquest col·lectiu ser usuaris de l'Enotum. Però, a més a més, també ens diuen des d'una interpretació normativa que aquests col·lectius que no són obligats, aquelles persones eh, físiques eh, que tenen l'opció també d'escollir no? el canal de comunicar-se amb l'administració en paper, malgrat que s'escolleixi aquesta, aquesta opció, la notificació en paper també requereix en paral·lel no? fer aquest tipòsit en la seva electrònica què, quina eina tenim per fer aquest dipòsit en seu electrònica, l'enòtum. Per tant, sigui com sigui que notifiquem, haurem de fer servir aquest mòdul. Uh -huh. Què ens comporta això? Bueno, primer ens comporta que Eh, aquest mòdul que ja tenim funcionant des de fa um, set anys, des del mòdul que funciona des de 2009, doncs és un mòdul que li donarem molt més ús. Per altra banda, també eh, ens obliga a fer una sèrie d'actualitzacions. Tornem a dir el mateix, constant actualització, constant evolució. Ara estem doncs, revisant no, de quina manera ens hem d'adequar a aquesta forma de fer aquestes notificacions i de relacionar-nos amb els col·lectius no obligats per fer les eh, notificacions electròniques. Per tant, estem amb aquest eh, procés de canvi. Comentar-vos que el, el mòdul aquest fa molts anys que el tenim, des del 2009, i que és un mòdul bueno, doncs que, que a vegades quan presentem eines no ens diuen no, és que aquest mòdul deu ser nou, està en prova, escolta, mòduls de cas electròniques el podrem evolucionar, però està super, super provat. A més a més, penseu que en l'últim any només tenim fetes 5 milions d'interaccions, per tant eh, només us dic que això és un mòdul robust. Sí que per cada interacció ara hi ha dues dades que us volia comentar perquè diu el mes d'octubre o sigui fins al mes d'octubre des de gener fins a octubre d'aquest any s'han fet més de 165.000 notificacions per cada notificació. Hi ha més d'una interacció ara ara us ho explicaré. I per això surten al final no hi ha punts diferents o canvis diferents de l'aplicació que hem arribat 2000, en aquest any, a l'octubre de 2016, a 5 milions d'interaccions. Per tant, només per ubicar-nos una mica de quin tipus d'eina estem parlant. I com... Eh, igual que les anteriors eines que estàvem parlant, la de la digitalització i la de, i la de còpia, eh, es pot consumir pel portal, que és el que ara farem, no? aquesta pantalla. També, igualment, us convido a que si voleu fer consumir les, les notificacions electròniques de forma automatitzada doncs que les podeu fer també en integració però sempre heu d'avisar la vostra àrea TIC i d'alguna manera fer-ho d'una altra, altra forma. A data d'avui comentem i que sapigueu que tenim tant el tramitador genèric com a Tais com el TEI estan integrades amb el servei de notificacions. Eh? Això vol dir el que us comentava abans exactament igual que des d'aquests aplicatius podeu fer les notificacions eh? sense la necessitat d'anar pel uh, PAE, per anar per aquest frontal. Aleshores, sempre us anem comentant què és el que cal de cadascuna de les eines que us descarregueu d'aquest uh, mòdul. En aquest cas és molt important que us descarregueu les evidències de les notificacions. Eh, perquè les evidències, com tot, o igual que us comentava abans, en els altres mòduls, eh, no és el lloc on han de residir les evidències, no és, no és el lloc on s'han de gestionar a nivell de gestió documental i arxiu. Això ha d'estar de forma transitoria, o les heu de baixar i passar-vos els vostres sistemes de, de gestió d'arxiu com, com les normes que, que tingueu previstes. A més a més, les evidències, com s'ha comentat també la Ruth, ara doncs, formaran part de l'expedient, per tant, tenen una rellevància especial. Hem d'acostumar-nos, pels que no esteu habituats, a aquesta paraula d'evidències. No? Les evidències. Però les evidències ara eh, formaran part dels nostres expedients i què vol dir una evidència? Doncs una evidència és aquest rastre, no? és aquesta garantia no? de que s'ha fet tot aquest procés de la notificació. I després us ensenyaré amb més detall com, eh, quina forma o com són aquestes eh, evidències. Sempre comentar-vos també que hi ha gestió d'usuaris, igual que amb les altres eines, no a totes, ara jo sempre repeteix, però és que teníem eines, per exemple, que no requereix gestió d'usuaris, per exemple, si voleu fer servir una balissa electrònica, no cal gestió d'usuaris, però en canvi amb aquesta sí. Ho dic perquè també és important que vagi repetint perquè en aquest cas sapiguem i fer èmfasis en aquest tema i les àrees d'organització són les que us poden ajudar en aquest cas. Bueno, el mòdul de notificacions electròniques us permet fer tres coses, bàsicament, tres actuacions. Una és la d'enviar la notificació electrònica, que ara ens la farà el francès, però també ens permet consultar l'estat de les notificacions. Ara us ensenyaré quins estats de què estem parlant quan diem estat de les notificacions. I també es permet fer allò que us comentava, la descàrrega del document d'evidències. I ara també el que farem és que us ensenyaré com són aquestes eh, evidències. En el cas d'aquests estats que que ens permet consultar-los en cada moment doncs eh, us explicaré en cada cas eh, quina és l'etiqueta no?, que li han posat en cada situació quan aquí nosaltres eh, quan aquí nosaltres diem depositada què vol dir aquest és just el moment en el que ha sortit l'empleat em, públic ha fet aquesta notificació eh, i, i ha anat aquest apunt, a la seu electrònica en aquest moment és el que ha quedat depositada aquí no està dibuixat però evidentment en paral·lel hauria d'haver-hi aquest avís que ens comenten que cal fer eh? que malgrat que no és eh, no és obligatori però sí que cal fer aquest eh, avís també en paral·lel sortir el que passa que en aquest cas com que l'avís no queda refeïtit com un està simplement és una actuació en paral·lel d'acord. Aleshores tenim depositada aquesta amb el cas de que la notificació estigui ja depositada, doncs diríem que és depositada. Què és el que pot passar? Aleshores, el ciutadà rep aquest avís amb el seu mòbil i per correu electrònic i pot ser que faci cas o, No fas res, aquesta persona passa en 10 dies naturals i aquesta persona no fa absolutament res. Doncs, aleshores, automàticament, la eina canviaria l'etiqueta aquesta de depositada a rebutjada sense accés. Per tant, nosaltres tindríem constància de que ja han passat aquests 10 dies i que hauria de continuar el procediment perquè han passat els 10 dies sense cap tipus d'acció, però sí que podria ser que la persona entrés en aquesta seu electrònica, amb aquest accés a aquest espai virtual que nosaltres donem aquesta opció i que ell, ell entra cap allà, com que ens queda resta de tot i després ho veurem perquè ho farem a nivell pràctic, li direm que la notificació canviarà d'estat, quedarà visualitzada. D'acord? I, a més a més, el ciutadà pot fer l'actuació explícita de rebutjar aquesta notificació. Aleshores, l'etiqueta no, canviarà i serà rebutjada. En el cas de que l'accepti explícitament, també com que fa una opció que després veurem que la fa de forma explícita també ens quedarà practicada però també podia passar que aquesta persona accedís a un determinat moment i mirés allò per digues buf això deu ser alguna cosa que no m'interessa això deu ser una, una cosa una multa qualsevol cosa saps que ho deixo córrer és igual una vegada que hagin transcorregut 10 dies des del moment que s'ha fet el depòsit, malgrat que hagi passat per l'estat de visualitzat, al final també es considera que ha quedat rebutjada sense acció. I en aquest moment és quan queda tancat tot el cercle. És quan vosaltres us podeu descarregar aquestes evidències i tenir aquesta informació detallada de quina traça, de què és el que ha passat, no? quin historial ha passat. I per marcar aquest historial tenim marcats un estat. És la forma que tenim tots de parlar i de saber exactament la història de la d'aquesta notificació. Allò, com veieu aquí, unes quantes, eh, uh, un quants estats, no? que són els que estan en color blau, i bueno, com que sempre estem en canvis, eh, per al que ens estan apuntant, això encara no està implementat a l'eina, eh? però també us he volgut eh, uh, començar a intuir cap on podia anar aquests canvis, i per el que estem veient eh, es voldria simplificar aquests estats el que ens estan dient és que ara per ara ja no es requerirà aquesta manifestació explícita del ciutadà de que acceptes o rebutges explícitament. Simplement en el moment en què tu accedeixes com a ciutadà a l'espai virtual ja es considerarà que queda acceptada la notificació. Per tant, segurament més endavant doncs, la situació que tindrem ja als estats serà molt més fàcil. També per nosaltres molt més fàcil, no? perquè eh, tant en un cas com en un altre bellugarem menys estat però al final el resultat serà el mateix, que passats 10 dies transcorregut aquests 10 dies eh, podrà continuar la, la notificació per tant, eh, la, podrà continuar el procediment d'acord? Per tant, són alguns canvis que us apunto però que insisteixo, aquests encara no estan en, no estan en la, implementats en el que és l'eina en Ara sí que us volia ensenyar les, les evidències de la notificació. Les evidències de la notificació ja us deia que era el uh, que constitueix la garantia com a tal. La garantia de que aquesta notificació, de de, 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 què és el que ha passat, de tot el seu historial, de, de que realment donem fe d'aquesta depositada, de que realment donem fe de que aquesta persona l'ha acceptat o l'ha rebutjat, de que realment havia ja una, una, un contingut, una resolució i la puguem recuperar, doncs tot això és un paquet un paquet que l'única cosa que l'hem fet és eh, encapsular-lo eh, i signar-lo amb, amb un PDF, però que aquest PDF el que té és una primera caràtula, que és aquesta primera que tenim aquí, no? que porta un petit resum, que per nosaltres és molt visual, perquè una vegada que recuperem aquest, eh, aquest rebut, aquest resum, nosaltres a un cop d'ull podem veure quin és l'organisme que l'ha realitzat, o el departament una petita referència a la notificació, el títol, la de registre, la data i hora en què s'ha posat a disposició. Ja tenim un, un resum que per nosaltres en el dia a dia ens és, és molt, molt útil. I a més a més té uns annexes que tu pots descarregar en qualsevol moment, que són aquests annexes que tenim pintats aquí a sota. Vale? Aquí, això d'aquí són uns annexes que els podem obrir i que dos d'ells tenen un format XML, que és un format més tecnològic, però que en un moment determinat, i davant d'un jutge o davant d'una un, situació en la que hem de donar resposta, sí que necessitem aquestes garanties amb més detall i amb més contingut tecnològic. I per tant, sabem que sempre tenim un XML, que, bueno, que aquest XML és el final pels que no són tecnològics, eh, doncs un conjunt de lletres allà que sembla que són poc intel·ligibles, però en realitat Eh, tenen la seva funció davant d'un tercer que es pugui interpretar. I tindrem concretament com a anexes aquest, el contingut pròpiament de la sol·licitud, l'XML de la posada a disposició de la notificació i l'XML de la seva acceptació o rebuig. Eh? Per tant, això sí que és important que, que, que aquest rebuig i aquestes evidències les pugui baixar. Aquestes evidències tant les té a disposició a l'òrgan com les a disposició el ciutadà, que després tot això ho veurem a nivell pràctic. ¿vale? I ara el que és el que farem? Doncs, que el francès es faci una notificació, que és la millor forma de que veiem com funciona l'eina i que veiem eh, que, bueno, que el seu ús és una miqueta més llarga, no? perquè evidentment una notificació no és una miqueta més llarga perquè hem de posar alguna dada més que no el que hem fet fins ara, els altres mòduls, però ja veureu que tampoc és complexa. Eh? Aleshores, mentre el francès va entrant a la el PAE, el portal d'administració electrònica. Ara esperem que hi puguem entrar sense problemes. Hem entrat sense problemes. Bé, bueno, doncs farem la notificació. Igual que abans, eh, accediré al mòdul de notificacions per, per la pestanya de mòduls comuns. És la primera, és la primera opció. Entraríem a, a la primera opció. I aquí a l'esquerra teniu les operacions de creació de notificacions, consultar la notificació i en, algun, en funció del perfil el cercar resultats, eh? que eh, amb el rol d'usuari això no se sortirà. Crear notificació. Eh, per crear notificació eh, se si us desplega una pantalleta que en el vostre cas us sortirà un formulari únic que serà el formulari del vostre departament, l'autorització que vosaltres tingueu. En el meu cas entraria per exemple en el formulari del de Departament de Governació i aquí us surt tot un desplegat, bueno, tota una sèrie de camps per complementar. Bàsicament són quatre grups de camps. Seria la, les pròpies dades de la notificació, que és aquest conjunt inicial, després les dades de registre, les dades de la comunicació, és a dir, això que s'estava dient a l'SMS i el correu electrònic que s'envien al ciutadà, i els destinataris, és a dir, aquí ho estem enviant. Finalment hi ha els documents que s'adjunten a la notificació de totes aquestes dades, en principi, la majoria no les heu de complimentar. Perquè ja, de fet, eh, quan se sol·licita el servei, eh, l'òrgan que ho sol·licita ja indica per defecte quines dades hi haurà. Bàsicament, és a dir, totes les dades de registre, l'oficina de registre, o les dades de comunicació ja veureu que no són necessàries. Agafa per defecte les que està configurat el servei en el vostre organisme. En el nostre cas, bueno, entraríem la, les pròpies dades de la notificació en si, no? que serien Primer, un camp de referència, que és un camp bueno, informatiu, el títol de la notificació, en aquest cas ja estic clicant perquè ja em surt per defecte, abans ho he entrat, i ah. ja em surt per... Sí, ja, et conserva l'última dada que tens. El text, aquí entre dies, bueno, us notifiquem, etc. No? Us notifiquem que teniu a la vostra disposició... Bueno, aniríem introduint tot el text de la notificació. El peu de recurs, seria contra aquesta notificació, contra aquesta comunicació, com se digui, bueno, seria, teniu disponibles bueno, tota la sèrie de recursos i ja està, en principi poca cosa més a introduir. Eh? eh per defecte està assenyalat que l'accés a la notificació sigui amb, amb contrasenya. Com us ho han explicat abans, pot ser l'accés o bé en certificat digital o amb certificat digital i contrasenya. Per defecte, el mòdul us posa en accés amb contrasenya en no un sol ús. No ho explica, ho el portal d'accés, per defecte, aquí us ha us adreçaria la notificació que el ciutadà anés o bé a l'OBT, al canal empresa o bé a l'OBT. Per defecte està a l'OBT, eh? el canal gent que et tràmits. Dies d'expiració de la notificació, bueno, per defecte són 10 dies, també es podria modificar, clar, això depèn del procediment que tingueu. Idioma, en principi és català. Permet, en aquest moment està configurat català, castellà i aranès. Hi ha hagut alguna pregunta, no?, si es podria fer amb un altre idioma, no principi les, les modalitats que són són aquestes. Eh? Dades de registre, no entraré a res, és a dir, tant l'oficina de registre com el centre de procedència són els que s'han indicat en la sol·licitud d'autorització, que s'han configurat ja, i dades de comunicació, el mateix. És a dir, aquí és on, teòricament, hauria d'introduir l'adreça de, de correu del remitent, la nostra adreça, qui ho envia, l'assumpte, el missatge de correu i SMS. Això ja, en un... ja està preconfigurat i tampoc s'ha de tocar res. Es podria introduir, però no és aconsellable. El bueno, SMS té una longitud determinada, hi ha problemes d'accents, etc. Per tant, el que s'aconsella, que nosaltres sempre, és utilitzar la... les dades ja preconfigurades en la sol·licitud d'autorització. Dies d'avís, aquest camp és a la... va avisant... És a dir, quan tu llences una notificació a Menotum, immediatament t'envia l'SMS i el correu electrònic, però està preconfigurat el sistema perquè al cap de cinc dies torni a avisar al destinatari que té una notificació dipositada. Evidentment, si és accedit abans, s'anul·la aquest avís. No? Això també es pot preconfigurar. Pots ficar tres dies, cinc dies, set dies, per defecte cinc dies. Destinataris. Bueno, aquí aniríem introduint a qui va adreçada la notificació. Que a grans trets, és una persona física o també podria ser una persona jurídica en el cas de persona jurídica podria ser introduir la persona vinculada si la persona física vinculada a aquesta persona jurídica nosaltres agafant el rol que jo tenia de funcionari ho adreçaria a la Rosa que és la que el temps de moment seria desplegaria això seleccionaria la persona física aquí introduiria el tipus de document identificatiu de la persona física en el cas agafaria el NIF introduir el NIF que encara me conserva, el nom, que és obligatori, Bé, totes les dades d'identificació, és obligatori introduir el correu electrònic, el mòbil no és obligatori introduir-lo, però en principi és, és aconsellable perquè farem la prova de, del mòbil. Per, aquest no el sé. Si voleu el mòbil de la Rosa, és aquest, si el voleu apuntar tots. Sí. Només envieu-me coses bones. Crec eh? que hi ha 800 persones, a Rosa, per tant, sàpigues que la pot dir de... uh, Com es fa això? Uh, heu de crear un grup de destinataris. És a dir, les, les notificacions es poden enviar uh, a diferents destinataris. Uh, si voleu enviar individualment a cada destinatari la notificació, heu de crear tants grups com destinataris. Hi ha l'opció que Volem crear un grup i dintre d'aquest grup anar introduint destinataris. En aquest cas si en el mateix grup hi ha diversos destinataris sols que un d'aquests destinataris hagi accedit a la notificació s'entén practicada la notificació. En aquest cas només farem crearem el grup i dintre d'aquest grup inserirem a la, a la rosa incloure destinatari. Per tant seria una notificació que només aniria a la rosa. Si jo volgués incloure més destinataris en aquest mateix grup només que una d'aquestes persones hi si accedís seria suficient. I finalment adjuntem la resolució, en aquest cas en format de còpia autèntica, com diu la, la normativa. No? Eh, es poden adjuntar fins a un màxim de cinc documents. Un d'aquests documents ha de tenir la categoria de resolució, que no vol dir que hagi de ser una resolució, en tot cas Enòtum ho identifica com a resolució, però no vol dir, és, és un literal d'Enòtum. Els altres quatre es posen annexes. Eh, mida d'aquest document, no sé si ho no comentat, són de 3 megas cada document amb un total de 15 megas al total dels documents. Introduiríem la, la còpia autèntica de la resolució d'aquest cas que estem, que estem tractant, categoria de resolució, inclouríem el document, això és típic, s'ha de... I ara ja teòricament han fet tot el que s'hauria de fer per fer una notificació. El darrer pas, enviar la notificació. Aquí, òbviament, fins a cinc documents els podríem anar anexant. Eh? I, en principi, ja està la, la notificació realitzada. Us surt aquest missatge, quan s'ha creat la notificació, l'operació s'ha realitzat amb èxit, hi ha unes dades concretes de la petició, les dades de control, i us identifica a l'òrgan que ha realitzat la notificació. Enotum és un mòdul que està integrat a PICA, és un mòdul del Consorci d'Administració Oberta. El que estem fent nosaltres, és a dir, el que m'està dient aquest missatge és que Epic ha anat bé, que l'ha enviat cap, a, cap al Consorci. Ara el Consorci bueno, ha de fer una sèrie de gestions i l'ha ja, de, d'enviar. Us ho dic perquè, tot i que aquí diu que l'operació s'ha realitzat amb èxit, ho està dient amb el barret de Pica. Per anar bé hauries d'anar, o és aconsellable, anar al mòdul de consulta i veure que realment l'estat d'aquesta notificació és dipositada que seria aquest cas no aniríem a consultar la notificació. El que us deia al principi no crea. Tenim els tres mòduls de crear notificació o les tres modalitats per parlar en propietat crear notificació consultar notificació i cercar resultats aniríem a consultar la notificació aquí jo entraria en el, en el cas vosaltres repeteixo probablement tindreu un formulari únic i aquí bueno, teniu tota una pantalleta en tot d'opcions de consulta de notificació. De fet fins i tot es podria consultar notificacions realitzades en un back office. No? Nosaltres, AIO és el portal d'administració electrònica, aquí introduir el NIF de la, del destinatari, en el cas de la, de la Rosa, i cercaríem la notificació. Probablement en sortirà més d'una, hem fet alguna prova, i imagino que en sortirà. I aquí hi ha, bueno, bastantes més, no? Aniríem a cercar la, la darrera o la... No sé, hi ha diverses pàgines. La primera. La es que ja primera. Exacte, que aquí encara no hi ha el justificant en de validesa perquè encara no... Eh, no encara no, no ha entrat lluny. Encara no, no ha entrat. Eh? Aquí accediríem i bueno, ja veureu una mica que això sí que s'ha vist abans, sortirà una pantalleta que és les dades que he introduït. La referència, allò que us deia, el títol de la notificació, el text, us notifiquem que, etcètera, heu rebut, contra aquesta notificació, resolució, bla, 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 i que us identifica el número de registre, la data de registre, això serà part de les evidències, la data de publicació és la data de dipòsit, efectivament aquesta notificació s'ha dipositat, evidentment no hi ha data d'acceptació ni de rebuig, i el que us deia, teniu, o que ja s'ha dit aquí, no? teniu 10 dies per accedir a la notificació. Jo podia haver variat això, quan hi generava la notificació, en funció del procediment administratiu, podria haver posat 5 dies, 6 dies, etc. No? Aquí hi ha la relació de destinataris, en aquests sols hi ha un destinatari, podrien haver-hi, bueno, n el destinataris, els documents adjunts. Això és la resolució, la còpia autèntica que hi ha anexat. I ara, bueno, ara seria la, la Rosa, hauria d'anar, no? Rosa, sí, a la seva electrònica bueno, a comprovar eh... la... No cal que us digui... Les preguntes, si no us importa, esperem al final, com havíem acordat. Gràcies. Eh, doncs eh, no cal que us digui que, clar, que evidentment el meu missatge era escolta, eh, tal com ens diuen que necessitem enviar no, aquest eh, avís eh, que ens diu la normativa que s'ha de fer, pues, evidentment, l'eina està preparada per això. I, I que està preparada per això, a més a més, bueno, eh, jo estic aquí amb el telèfon perquè clar, estem fent una pràctica eh, real, teòricament. No? Aleshores, eh, jo, a mi m'ha arribat un SMS, el que passa que, bueno, per no interrompre el francès, no he pogut tentada no? de posar-lo aquí perquè... Eh, és honest, eh, a mi us llegeixo textual, el missatge que m'arriba em diu us informem que teniu a la vostra disposició una notificació electrònica de la Generalitat de Catalunya, Departament de Governació, missatges i explicacions d'habitatge, més informació al vostre correu i us es posa a eh, asterisca, asterisca, arroba, gencat.cat. Eh, què és el que m'està dient? M'està donant una dada, no? una pista, de que jo haig d'anar a aquest correu eh, i no un altre, perquè podia tenir més d'un correu. M'està dient, ves aquest, que és el que a nosaltres ens constava no?, per tenir aquesta relació amb tu, eh, efectes de notificació. Per tant, jo podria anar a aquest correu electrònic i aquí mateix tindré un, un link per poder accedir i visualitzar la meva notificació d'acord? Jo aquí ara us he llegit, sí, però bueno, entrarem directament. Eh, també, eh, com us deia, hem vist al moment de fer la notificació que era també, eh, que ell ha posat un correu electrònic, que ara no entrarem al meu correu electrònic, però també tindré aquest correu electrònic que l'he rebut, a més a més del de l'SMS, que l'SMS és el que us acabo de llegir, que tinc aquí al telèfon, i aquí doncs, eh, passa una mica igual, no? que d'alguna manera també ens apunta i ens dona eh, alguna dada d'ajuda Eh, perquè ens sigui més fàcil poder nosaltres accedir-hi a la nostra notificació. Es dona pistes eh, de si aquesta notificació el, la puc accedir o visualitzar mitjançant eh, paraula de pas o no, o en certificat eh, digital. Eh, eh, aquesta que ha fet el francès... Sí, sí, espera, espera un moment, sí, ara, ara entrem. Eh... Aleshores eh, també es dona es dona més dades es dona per exemple si la, eh, el, el NIF que jo he donat eh, si aquesta, el, aquesta notificació va contra un NIF o va contra un CIF perquè evidentment jo soc una persona però també puc estar treballant i rebre una notificació eh, com a rol eh, de que pertany a una determinada empresa uh, per tant d'alguna manera ens ubica no? i això també ha estat evolutiu que al llarg de l'experiència en un principi no durant tantes pistes no, no donem aquesta informació amb aquests avisos i mica en mica se n'anant uh, uh, enriquint perquè trobàvem això a vegades tenim o igual en el rol de persona física pots tenir dos uh, mòbils i no recordes exactament a quin és el que has donat a, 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 per a efectes de notificació aleshores també pots, a, don, posa el mòbil no? i te posa les tres últimes dades no? són ajudes que donem. Bé, aleshores ara sí que anem a la part real, no? jo sí que sóc un ciutadà i aleshores sé que tinc aquesta, uh, tinc aquesta notificació ja saps què és el que faré. Doncs um, jo ja us ho dic, és molt fàcil entrar directament des del link, eh? Si linkeu amb aquesta, amb aquesta adreça que ja us surt amb el correu electrònic que rebeu sempre, eh, entrareu directament. Aleshores eh, també podíeu entrar si no eh, directament per la per la per la carpeta anar directament a la teva carpeta i d'aquesta carpeta surten diferents eh, apartats i entre el que parla de les notificacions. Però nosaltres hem entrat directament com si entréssim en el link que és el que us recomanem que quan s'entra perquè al final tots som aquí empleats públics però també són particulars vull dir que també podeu ser eh, usuaris com a, com a particulars. Aleshores, en aquest cas, el, el Francesc francès m'ha enviat una notificació i aquesta notificació me l'ha enviat amb, amb contrasenya. Per tant, hauria d'accedir a aquesta banda. Si jo accedis accedís en certificat digital, veuria totes i cadascuna de les notificacions que jo tingui. Vale? Independentment de si que el requeriment per poder accedir-hi sigui en certificat digital o en paraula de pas. En aquest cas, nosaltres tenim una part més restringida, no?, que és la que ens diuen que s'ha d'accedir o que podem accedir en contrasenya. Aleshores, entrem aquí i, bé, bueno, simplement, què és el que posaria aquí jo? Les meves dades uh, identificatives. Espera un moment. Es um, Està activat. hem fet una mica de trampa, com que ho hem posat abans per anar més ràpids. Vale, però doncs simplement poso el, la meva identificativa al meu NIF i en aquest cas podria marcar el correu electrònic, però a mi m'interessa ara eh, marcar el telèfon. Per què? Perquè com que ho farem aquí en real, interessa que m'arribi la paraula de pas al codi que, aquí que tots ho puguem veure. Doncs vinga, marquem. Novament, com que ja no és cap secret el meu número de telèfon, no? Però jo insisteixo, eh? només accepto que m'envieu coses per disgustos, no cal, eh? Vull dir, només coses estupendes, jo les que vulgueu. Vale. Vaig a girar la contrasenya. Titi, titi, l'heu sentit? Ara no m'ha de apropar-lo. Bé, bueno, doncs ja tinc la contrasenya. Ara què és el que faria? Vindria aquí, posaria la paraula de pas que jo he rebut. supersecreta, eh? Avui és super, super secreta. accederiam. El Ja, Francesc em diu que a veure que tinc aquí per ensenyar que això és real, eh? perquè com que efectivament tenim un servei de, o sigui, el servei de, de del, del servei català del trànsit que les notificacions tenen l'opció de fera electrònica, davant no estaria a veure que si una multa. Doncs, no va ser el cas. A ah, contrari d'un sol ús, què ha passat aquí ara? No Està pensant, eh? Està pensant. Bueno, aquí, aquí en aquest cas ara estem esperant a que em doni accés, no? A que em doni accés i que pugui visualitzar tot el llistat de les meves notificacions, d'aquelles notificacions que jo en aquest cas eh, treballo amb, estan configurades com que jo pugui accedir-hi en paraula de pas. Sí, el que passa que valent, no? Deu estar carregant les multes. Està carregant les multes. <laughs> tens. No que jo condueixo molt Són bé, multes. eh? No passa, Francesc? Tornem a posar-la? No. Està pensant on està? Torna a posar-la, sí, torna a posar el número. vos borra. Vinga, 8, 6... Vinga, 8... Està, està pensant, no està baix? 8, 6, 2... Ja està, ja ho tenim, ja ho tenim, ja ho tenim, ja ho tenim. Penseu que la tecnologia, clar, ha de fer la seva feina. A vosaltres us sembla molt de temps, a més a més portem aquí tot el matí, estem una mica cansats, però, però d'alguna manera ha anat ràpid. Aleshores, què és, que estem, eh, què és el que estem veient aquí? Què és el que us deia? Us, aquí surten el llistat d'aquestes notificacions no? que hem configurat d'aquesta manera. Aquí tinc un llistat d'elles, però ens dona ja una pista. No? Quina pista ens dona? Ens dona el títol de notificació, la data en la què s'ha creat, quan vens que tot això és el que heu configurat o s'ha configurat ara fa un moment no? amb el francès del departament que és i la, la data i la data de l'Estat. Vull dir clar això és el moment que tenim ara que ara què és el que hauria de fer jo algunes aquestes que tenim ara per fer de prova les altres que aquestes que tenen ja més gràcia perquè com que ja estan acceptades i aquí en diuen la data i la hora en què estan acceptades d'acord que és la llista d'aquesta que tenim. Aquí alguna tenim, per exemple, rebutjades sense accés. Ho dic l'important important que és aquelles, aquells estats que hem parlat abans, perquè de seguida sabem eh, no, què ha passat, un cop de vista, sabem exactament en quin moment de la, de la notificació estem. D'acord? Aleshores, ara, què és el que faig jo? Jo, com a ciutadana, dic vale, pues eh, a mi sí que m'interessa eh, entrar en aquesta notificació, que és la que tinc aquí, que m'acaba d'enviar el francès. Clicaria. En aquest moment, si jo tornés a entrar a la meva notificació, ja sortiria com a visualitzada, perquè ja he fet tot un procés i ja he vist la meva llista i l'he pogut visualitzar, i hi hauria un canvi d'estat, i aleshores ara jo puc prendre uh, una altra decisió, no? la decisió de que vull acceptar aquesta notificació expressament o que no. Això és la part que us dic que després, més endavant, segurament s'acabarà simplificant, però a data d'avui sí que necessito fer aquest consentiment explícit. I per fer-ho necessitaria una altra paraula de pas, tant perquè la vulgui acceptar com perquè eh, la vulgui rebutjar. Aquí també hi ha unes parts eh, de textos legals que ens informen de les implicacions que té el fet que jo faci aquesta actuació. En aquest cas, clico perquè jo la vull acceptar, sigui el que sigui, accepto, estic resignada com a ciutadana, i, i llavors ara teòricament ens han d'enviar una segona paraula de pas, diferent de l'anterior, evidentment. D'acord? Ja ha arribat. Heu sentit? Perquè veieu que la tecnologia funciona ràpida, eh? 3, 1, 1, controla si que no em deixi caure, 2, 8, 6. Sí, eh? Sí, d'acord. Està pensant, no? Està bé. I ara que estem amb la paraula de pas, us explico una de les, de les qüestions a, eh, que estem ara mateix debatent en relació a la signatura electrònica de l'acceptació i del rebuig. Eh, amb aquesta paraula de pas que estem fent, estem signant la llei 11 i la llei 26, sobretot, que és encara més, més restrictiva. La llei 26-2010 diu que quan s'ha d'acceptar o rebutjar s'haurà d'utilitzar una signatura certificada, a més. Eh? amb la qual cosa eh, ens fa que per acceptar o rebutjar s'hagi de signar amb una targeta, amb, una, amb, una, amb un certificat digital. Eh, en aquest cas la llei 39 eh, no, ens, eh, no ens posa aquesta, aquest hàndicap, no? No, no, no ens diu que hem de signar l'acceptació o el rebuig. Per tant, estem configurant d'alguna manera que, doncs, com que ja hi ha aquest rebuig tàcid, si no ha accedit, sigui rebuig tàcid i explícitament no faci aquest rebuig. Uh, i a més a més que s'elimini la signatura certificada a l'hora d'accedir-hi. Ja tenim el, el primer pas que hem fet amb aquesta paraula de pas, però realment el que voldríem és eliminar aquest segon paraula de pas no? per, per que quedi signatura ja farem que, que doncs, tecnològicament quedi constància de l'accés eh, juntament amb l'autenticació que ha fet el ciutadà quan accedeix a la seva carpeta i en aquell moment es produeixi doncs, una, una evidència de signatura ordinària no? per facilitar doncs, que el ciutadà també accedeixi en qualsevol altra forma de signar com un IDCAT mòbil no? Podria accedir ara, en, en endavant, estar previst que uh, per accedir a la notificació electrònica també puguem fer servir l'IDCAT mòbil i amb aquesta autenticació inicial podríem uh, crear signatures ordinàries en cadascun dels accessos. Eh? Però és, eh, és que sapigueu que la 26 encara diu que hem de signar amb un certificat digital el nostre accés o el nostre rebutge a la notificació. Estem... Eh, bueno, hem pogut entrar, com veieu, aleshores, què és el que, què és el que ens, jo com a ciutadana puc veure? que això és una prova i l'hem fet en plan ràpid, però aquí tenim aquest número de registre, tenim el detall eh, i el peu de recurs, o sigui, que seria tota aquesta, eh, el que normalment ponem una notificació amb un, l'ofici, el peu de recurs. I, i bueno, podem baixar-nos la còpia autèntica de la resolució, que seria justament el que aquest, a, la primera, a la primera part del matí no? en què hem fet aquesta còpia autèntica, doncs, eh, seria exactament igual. La podríem d'aquí eh, descarregar-la. Espera, és que va lento. Eh? Exactament el que hem parlat aquest matí ho tindria aquí i ho podia visualitzar. ¿vale? Però, a més a més, què és el que podem descarregar? Aquesta allò que us he comentat fa un moment que té tanta importància amb les notificacions electròniques, que són el justificant d'aquesta validesa. Aleshores, anem a veure si ens deixa visualitzar-lo. si sí, ja ho tenim aquí. Espera que Va. Vinga. Aquest resum que aquest de us deia, o fa una estona us deia que que també té molt, que és molt àgil perquè en un cop de vista podem veure i que és exactament el mateix que el francès tenia ell i podia visualitzar com a empleat públic és el que jo tinc com a ciutadana. A mi com a ciutadana doncs va és molt és molt àgil perquè sobretot per això no perquè em diu en el que queda constància de, de la data amb la que jo he acceptat aquesta uh, notificació d'acord. I a més a més també és el que us deia també abans que tenim aquí com a documents anexats les evidències aquells XML de la posada a disposició i les evidències de l'acceptació en format XML i a més a més podia tornar a baixar-me la còpia autèntica de resolució, que no ho farem, perquè ja ho hem fet. Vale? Doncs això és el que, des del rol de ciutadà, amb la visió de la notificació electrònica, és el que us volíem ensenyar. Vale? I això s'ha de amb el PowerPoint. Sí, però has d'anar a la pàgina 64 la 64, és la 54. Vale. Vale, hem passat, a, com portem sempre el pla i el pla B, hem passat totes les transparències que estava tot això en detall perquè... Eh, vale. Bé, bueno, eh, quines formes tenim de, com a ciutadà, quines formes tenim d'accedir, o us hem parlat fins ara, d'accés a, a, aquestes a notificacions electròniques? formes d'autenticar-nos. Aleshores, tenim la forma del certificat digital, que és la que ja hem parlat i ja us hem explicat, que podem accedir a totes les notificacions. Hem parlat del poder accedir-hi amb la contrasenya, no? que la contrasenya és aquestes paraules de pas, que fins ara eh, sempre eh, us hem fet, que la primera, que la segona, que podem tenir certs canvis. I bueno, crec que és important a eh, efectes pràctics el fet que intensifiquem l'ús de la paraula de pas. Eh? De fet, eh, les persones que esteu treballant aquí, per exemple, amb la de la OGE o així, sí, sé que, per exemple, implementeu molt o també impulseu molt l'ús de la paraula de pas. Per què és important? Bueno, doncs que a vegades eh, el certificat digital tots sabem que és molt complex no? i que si, donem, si darrere donem les garanties que cal... Uh, pues, haurien de buscar aquestes vies alternatives als certificats digitals que a tots ens és més fàcil. Nosaltres, com a ciutadans, és que és molt complicat fer servir el certificat digital que l'estació estigui preparada, l'estació de treball estigui preparada. Vull dir és que tot és molt complicat. Eh? D'aquesta manera ho fem fàcil. Aleshores, ara fem com un, una, un, una ratlla aquí no? i diem, escolta, el que tenim en producció, el que vosaltres podeu fer servir és el que hem explicat fins a aquest moment. Però sí que us volem dir que estem treballant perquè també per accedir-hi a les a notificacions electròniques es pugui fer mitjançant un altre sistema. Un altre sistema que igual algú de vosaltres el coneix, que és l'IDCAT mòbil. Eh, us sona alguns l'IDCAT mòbil? Sí? No? Doncs pues vinga, per aquestes persones que no ho coneixen, us expliquem què és l'IDCAT mòbil. L'IDCAT mòbil és també una, una... Una alternativa al certificat digital, evidentment, eh, que ens facilita aquesta identificació i, i signatura Uh, perquè ja ens oblidem no? de, la, de la complexitat dels certificats. Aleshores, aquest sistema està basat també en, en paraules de pas també passades al mòbil, eh? exactament igual que les, uh, que les anteriors paraules de pas. El que passa és que aquesta paraula de pas dona, uh, té, com una, té una seguretat superior. Per què? Perquè prèviament ha ha de donar una alta prèvia de ciutadà amb una base de dades. Quina base de dades? La base de dades de la seu electrònica. De quina forma ens podem donar d'alta aquesta base de dades? Doncs es pot donar d'alta en diferents eh, formes. Si en presencial, sempre tenim el presencial. Vas a les, a les OACs, a les oficines de ciutadana, i en presencial ens donem d'alta la base de dades de la seu. Però també, últimament, tenim una forma de donar-se d'alta, que és molt més àgil, que és eh, de forma electrònica. Es pot fer el certificat digital, però clar, no té gràcia, perquè si tu el que vols és alliberar-te el al certificat digital, no, doncs no té cap gràcia que ara demanin fer un certificat digital, us emprar el certificat digital per estar donada d'alta a la base de dades de la seu. Però si ho tens, ho pots fer. Però també es pot donar dada d'alta a la base de dades de la seu sense certificat digital, això sí. Hi ha una sèrie de validacions darrere, contra l'RCA, contra les baixades de la policia, per la caducitat del, um, del, del DNI, la data de caducitat del DNI. Bueno, hi ha una sèrie de dades que s'han d'incorporar i que s'han d'omplir en el moment de fer aquesta, uh, aquesta alta a les baixades de la seu. I, evidentment, no només posem aquelles dades allà, sinó que estan les comprovacions pertinents. Eh? Per tant, és un sistema basat en paraula de pas, però que té més robustesa que aquest que us he explicat uh, fins ara dir-vos que, bueno, en principi, aquest sistema de, de la paraula de pas de l'IDCAT mòbil és una, és una, és serveix tant per autenticació com per signatura i està orientat al ciutadà, en principi. El que passa que també, bueno, miro la gent de la l'OGE que està per aquí, també el fan servir molt perquè eh, per tema d'empresa, perquè bueno, sempre fem aquesta idea de que al final darrere d'una empresa sempre hi ha un, una persona física no? i sempre una vinculació entre una i l'altra i bueno, d'alguna doncs manera manera acabem de fer eh, el PAC. Tot això forma part no, d'un paquet del que diem el vàlid. No? El vàlid és aquest broker d'identitats, és aquest gestor d'identitats, eh, que un de dels sistemes que té incorporat eh, en aquest eh, integrat és el l'IDCAT mòbil, eh? però pot haver-hi d'altres. Què és el que fem les administracions? Les administracions el que fem és que eh, confiem, establim la nostra confiança en el Consorci el de la de Catalunya, que és el que gestiona el vàlid, no? i si des d'allà, des del Consorci, mitjançant el vàlid, en diuen que eh, aquesta persona està, té totes les garanties i l'IDCAT serveix, és correcte, doncs no? pues nosaltres eh, podem fer servir tots aquests sistemes. Eh? Això és el que de forma molt, així, molt ràpida, ho dic perquè si us sona el tema del vàlid sempre vinculat a l'IDCAT mòbil, molt ràpidament seria això. Aleshores, passem. Eh, L'IDCAT eh, mòbil, eh, que sí que ja el tenim en funcionament. El que passa que l'IDCAT mòbil el tenim en funcionament per altres eh, funcionalitats que no són la funcionalitat de la notificació electrònica. Mm? Per tant, ho dic perquè igual algú de vosaltres diu però si això jo estic donant d'alta i ja, ja ho heu fet servir, això. Doncs, m -m -m lògic, perquè En quins casos eh, fem servir ara l'IDCAT mòbil a les nostres plataformes corporatives? doncs, eh, aquí a sota us he posat que sempre que se diu vosaltres a la, a la carpeta del ciutadà s'activa aquesta forma d'autenticació. En aquest cas està fent la, la, la funcionalitat d'autenticar-te. Eh? No sé si de vosaltres heu entrat o no, però t'està demanant també aquesta paraula de pas mitjans en aquest sistema. Aleshores, també el fem servir quan la tramitació, alguns tràmits que estan configurats d'aquesta manera, doncs en el moment en el que tu tens el formulari i, i l'omples, en el moment d'enviar-lo, doncs, eh, surt una pantalla tipus com aquesta, en la que t'està demanant aquesta combinació NIF mòbil, que sempre és així, i això està arriba, aquesta, eh, sempre estem jugant amb els telèfons, ara és, és, és el futur, eh, i ens arriba un SMS al mòbil a una paraula de pas. Ja es poses aquesta paraula de pas eh, amb, aquesta, amb aquesta imatge que ens surt aquí i tu d'alguna manera ja estàs signant aquest formulari es tracta d'una assignatura eh, ordinària, però d'alguna manera aquesta, aquesta assignatura és absolutament vàlida en un altre nivell i és, bueno, seria la tendència a la que hem de partir, no? la que hem de fer servir eh, d'ara en endavant. En quins tràmits haurien de fer servir? perquè clar, sempre ens preguntem igual, bueno, tens aquest sistema, però si total al final després no el puc fer servir perquè només el puc aplicar a molts pocs procediments, doncs no, no, no té gaire sentit. No? Doncs per això tenim el PICE, el, el protocol d'identificació i signatura, que aquest, aquest PICE es determina que el criteri habitual per a i la signatura dels tràmits electrònics hauria de ser eh, els que siguin de, o sigui, hauria de ser l'IDCAT mòbil per què? Doncs perquè la majoria dels tràmits haurien de ser de nivell de seguretat mitja. Eh? Per tant, també és un nivell de seguretat mitja i de cap mòbil. I aleshores d'aquesta manera tindrien resolt. Per tant, si tornem ara a l'inici de les notificacions electròniques, és normal que si avancem amb, el, amb sistemes d'identificació en altres àmbits, no? en l'àmbit de, la, en de la carpeta, en l'àmbit de la tramitació, doncs té tot el sentit del món que també l'incorporem dins de que seria les notificacions. Per tant, el molt de notificacions, insisteixo, l'hem explicat com ho tenim a dia d'avui, però ja veieu que tenim tot aquest pack d'incorporar l'IDCAT mòbil, tenim tot el pack de, de poder també adaptar-lo a tot el que seria la part aquesta del, del perfil no? de, de persona a, física a, que continua volent tenir la relació i la comunicació amb l'administració pel canal paper i que igualment hem de tenir aquest dipòsit no? de, la, de la seva notificació i per tant estem en constant evolució però eh, en aquest cas només hem volgut apuntar-lo, però no es poden donar més detall perquè bueno, estem, estem, estem en ello, no? com sol dir.